cel. Bon dia, mossaors. Tornem a l'essència d'abans. Bon dia. Com quan fèiem gravacions en el cotxe, avui anem al restaurant de la Puerta del Mar en València. Però sobretot vull felicitar els que són fallers i els que van a ser pares o han sigut pares. Clar, que avui és el dia del pare. El restaurant va ser galardonat en el 2019 com a Picador d'Or i té una barra immensa. Aneu a veure ara tots els productes de la barra, aneu a flipar. Vale, fins ara. I see so many golden women. When they walk, their feet don't touch the ground. How I want to deserve you. But me, I'm always out of rhythm. My needs too demanding, too proud. How I want to deserve you. I didn't want you to see me like this. The light of the dawn can be cruel. How I want to deserve you. Mireu, mossaors, per així tenim un entrepà que porta una tortilla de 4 formatges, vale, que és esta de per així, i després li hem ficat per damunt també un poquet Carbonara. de pechuga a la carbonara, que també porta xampinyons i bacon. O sigui, una bomba. Així fiquen també unes crilletes, no? En el que és la picadeta. Va, prova-les, Arnau, a veure com estan. Porten també per damunt cebollino. No, això que és nau. I és que te fa ta mare? Bueno, fa mon pare, però... Ja està molt, sí. Per així tenim un entrepà de creïlles faja, en un ouet, en carn desmetjada, en un poquet de pimentó i pernelet. O sigui, anem a provar a veure com està. Clàssic, no? No són ni tanca. Mireu l'ouet. Mireu això. Com li agrada fer-lo. Mira això. Que xorrea. Mare meva. El pa hipercrujiente, supercruixent. Mare meva, mira això. Pica-vela. Està bo, Arnau? Així un ouet, com el meu amic Arnau, que tenia cels. Crilletes, pimentó Te l'has demanat després? i carn. Són no pots ni tancar. Ostres, no tanca, Déu meu! Que te cau tot, Pelayo. Com està? Està tot fora de l'entrepà? Ha pegat un trosset de mos. A veure, ensenya el mos, que has pegat. Madre meva, tu. Vale, va, anem a provar-lo. El de la tortilleta de nostres formatges. Déu meu! Molt Molt bo. Quines són les primeres impressions? Porta un formatge blau, vale? Que és el que més destaca en la tortilla. I després, per damunt se nota també el sabor de lo que és la pechugueta en el champiñón. No sé si són champinyons o són boletus, no sé el que és. Da igual. Però està molt bo, la veritat. Mireu la pinta que té l'entrepà, l'acabem de tallar i diu això. Miri. Mare meva. Pelayo m'ha donat un trosset del seu entrepà i me l'ha donat buit. Me l'ha donat sense pinxo. Quien parte reparte. Mireu el Pelayo, se l'ha quedat tot ahí el tio. Mira que consistència, mira, la part El de Pelayo no teniu que anar a almorzar. Pelayo no aneu a almorzar, si no... Bueno, això és tradicional, no? I tant. Mireu, Bro, és que estic ja disfrutant, antes de clavar-me en la boca. Esperem que això no vaig a sonar mal. Ha tallat tot el mos, tio. Anem per així. Així un descafeinat, un normal i altre normal. A veure. Ara el tastarem. Bueno, si tenim el cremaet, anem a provar-lo a veure com està. Fent honor a la Aquí camiseta. no escatimen la en camiseta de la canella, Roach, en que canela, poden no comprar en la està. pàgina web de la Roach. Us deixarem un enllaç per així baix. Oh, no, en dalt, perquè és Facebook. Està bo. Dalt i baix. Bueno, està bo. Està bo. Està equilibrat. Normalet. De l'1 al 10, Arnau. Un 8. 8? Xupeteta? Un 8,5.
uno, no sé, tienen que deliberar un cargo. Anem a provar el crema, Sí que és veritat que està suave, ¿vale? I avui anem a fer una nova secció, que és el yin i el yang esmorzaor. Primer anem a començar per el yin esmorzaor, que seria el millor del local, i en este cas ens quedem en la varietat. Hi ha una grandíssima varietat i el pa supercruixent. Sobretot entre el pa i la varietat, que són productes molt originals. I Arnau m'està dient per ahí, pinganillo, que el local també està molt xulo. Molt bé. I ara vindrà Pelayo en el yang, que seran les coses que s'han de millorar. En el Yang Esmorzaor ens quedem, bueno, les parts més negatives és que ens trobem en el centre de València i per a poder aparcar hem de pagar en algun pàrquing. I també una altra cosa que podria millorar és que al ser la tortilla de Roquefort, el gust que queda és massa fort. Todo eso de pagar no I te sienta salat. más a ver. No, lo de pagar no. No, però sí que és veritat que el formatge blau se minxava un poc el que és la tortilla, no? La tortilla. Però el sí, resto claro. està molt bo. La resta molt bona. Hace mucha variedad, el local tiene muchísima variedad. Claro. También está súper... Però este ha sigut el yin i el yang. Esmorzaor. Bueno, estem així en Santi, cacau d'or de l'any 2019. 2019. Què tal, Santi? Molt bé. Algunes parauletes que vulguis dir a la gent que mos segueix? Agraeixo el premi i que siguem en concert de nosaltres. Ara mos farem la foto de rigor. Farem la foto. Molt bé. Bueno, estem així, que no estem... No... Què feu? Que no esteu? O sí que esteu? Tio, 75. 6,75? Mos allí més que al pàrquing que l'esmorzar, tu. Mare meva. Realment. I d'això, veure? Si més que l'amiga Chua. I tant. 6,75. Bueno, lo que té. Bon dia, mossaors. Sí, bon dia. Tornem en l'essència d'antes, de quan fèiem vídeos en el cotxe, i avui ens n'anem cap a el... Restaurant de Puerto del Mar. Bon dia, mossaors. Sí, bon dia. Tornem a l'essència d'abans, quan teníem també fent cotxe...